Notícies en xarxa, amb Vanessa Raja. Entrem en matèria ja amb aquesta tercera hora de Notícies en xarxa, entrevista en calma, entrevista en profunditat i un dia més entrevista política. Encarada aquestes eleccions, hores d'ara encara es mantenen el 14 de febrer, per tant, la campanya electoral començarà, si res no diu al contrari, el proper divendres a les 12 de la nit, com és habitual, 15 dies abans. Avui ens acompanya el candidat a la presidència per Ciutadans, número 1 de la llista d'aquesta formació, la formació taronja, Carlos Carrizosa. Què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Un dia més, i suposo que és una incertesa, òbviament, que vostès també estan una mica així a veure-les venir, si començarà o no començarà la campanya aquest proper divendres. Jo, malgrat que tenim una resolució pendent que diuen que sortirà el dia 8, jo crec que ja amb la campanya començada des de una setmana abans, jo crec que no crec, i a més pel contingut de la resolució del Tribunal Superior de Justícia que dona, o sigui, que dona les cautelars als impugnants, jo no crec que la reformin, aquesta resolució, perquè el govern ha dit que no pensava fer un decret al gust del tribunal, per dir-ho així. O sigui, el govern s'ha quedat, no m'ho donen, doncs a eleccions. Per tant, no s'esperen que el dia 8 de febrer, que és l'últim dia, salti alguna sorpresa de que això es paralitza. Jo no ho crec, no ho crec. Podria ser en dret, perquè la resolució de les cautelars és, com el seu nom indica, cautelar, i la definitiva ha d'arribar. Però com que el govern va presentar un decret que no ha passat els estàndards de qualitat que exigia el tribunal, de qualitat jurídica, per dir-ho així, i el govern ha dit que no faria res i que no faria un altre decret, i s'han posat amb aquest discurs del 155 judicial i tot això que diuen, doncs el tribunal segur que confirmarà les cautelars i tindrem eleccions. Jo ja estic en modo elecciones. Vostè està en moda campanya. Sí, home, en modo... Ja fa temps no que estem en moda campanya, no, senyor Carrizosa. És veritat, fa molts això mesos, li anava a dir. Que fa molts mesos. Molts ciutadans no distingiran pràcticament la campanya de la política catalana habitual, perquè sembla, i sobretot els últims temps, que sempre estiguem en campanya, però la realitat és que la campanya encara no ha començat. Incorporem en aquest punt de la conversa els companys i companyes que estaran amb nosaltres durant aquesta entrevista. Podem saludar ja l'Anna Gual, que és coordinadora d'informatius de Mataró Audiovisual. També incorporem el Josep Maria Soler, que és cap d'informatius de Penedès Televisió, des de Vilafranca, i també ens acompanya la Carla Vilaseca, que és directora de Balaguer Televisió. Molt bon dia a tots, benvinguts, gràcies per estar amb nosaltres i acompanyar-nos en aquesta conversa. I Anna, quan vulguis, és el teu torn. Sí, precisament en la línia que comentava el senyor Carrizosa, bon dia a tots, primer de tot, que ja està en modo eleccions, per tant, doncs, entenent que hi haurà aquestes eleccions el 14 de febrer, l'espera, això sí, de la resolució. Ahir, per exemple, a Portugal ja vam tenir un exemple, no?, de com és votar en unes eleccions que van tenir una abstenció de rècord, només 4 de cada 10 portuguesos van acudir a les urnes, van anar a votar. No sé si els fa patir que aquest context de pandèmia, i a més, aquesta incertesa afegida, no?, sobre si finalment hi hauran eleccions, perquè estem pendents d'aquesta resolució del Tribunal Superior de Justícia, doncs si aquesta situació pot condicionar finalment el resultat d'aquestes eleccions i en quin sentit ho pot fer. Bon dia, Anna. Miri, nosaltres pensem que aquestes eleccions se celebraran i, per tant, el que demanem al govern és que faci que aquestes eleccions les podem fer amb la més gran tranquil·litat possible, que arbitri les mesures necessàries perquè la gent que vagi a votar, la gent que vagi a les meses electorals, puguin desenvolupar les seves funcions i el seu dret a vot amb les màximes garanties. Això és tot el que podem fer, perquè malauradament aquestes eleccions es fan perquè allò que havíem acordat tots els partits i que havíem demanat al govern, que és que fes un decret ben fet per ajornar les eleccions el 30 de maig, doncs no ho van fer, no ho van fer bé. El tribunal no els ha admès les raons del decret
i per tant, com que el govern s'ha negat a fer un altre decret, ens veiem així. Jo crec que no m'agrada fer unes eleccions en aquest context. Tant de bo haguéssim pogut fer-les en una època de la pandèmia que no tinguéssim els llits dels hospitals en perill de col·lapse i amb aquestes notícies fer unes eleccions, però els jutges han parlat, el govern s'ha desentès i, per tant, haurem de votar. Ara mateix, l'únic referent que tenim, més enllà del que pugui passar el mateix dia de les eleccions, són les enquestes, són els sondejos, són les preguntes que s'adrecen als ciutadans sobre quina és la intenció de vot que hi ha i sobre enquestes, precisament, Josep Maria, tu volies fer alguna pregunta, no és així? Sí, efectivament. Bon dia des de Vilafranca. Senyor Carrizosa, les enquestes apunten que Ciutadans pot passar de ser el grup amb major representació al Parlament de Catalunya a perdre fins a 2/3 de representació que tenen ara. Contesti'm amb la màxima sinceritat que pugui. Què hem fet malament? Pot fer autocrítica? Bon dia, Josep Maria, des del Penedès. Miri, nosaltres vam patir una ensopegada forta, com tothom sap, fa un any, al Congrés dels Diputats. Vam patir una davallada important amb un entorn polític molt polaritzat que va donar força als populismes de dretes, als populismes d'esquerres. També aquí tenim el populisme nacionalista, que també té molta força, com tothom sap. I clar, això a nosaltres ens va deixar un espai de centre moderat més encollit, per dir-ho així. Però des de llavors nosaltres hem anat creixent. I jo ara em sap una mica greu que sempre les enquestes diuen Ciutadans baixa, clar, baixa des d'aquell resultat mític del 1.100.000 persones quan vam tenir un 80% de participació aquí a Catalunya, quan eren unes circumstàncies excepcionals perquè vam patir un cop a la democràcia, teníem el govern o fugat o empresonat, i un 155. I aquestes circumstàncies, sens dubte, van mobilitzar molt la societat catalana i ens van donar el triomf. Clar, després d'aquestes... després d'aquests resultats tan importants, qualsevol enquesta que parli de Ciutadans dirà Ciutadans baixa, Ciutadans baixa, Ciutadans baixa, però en realitat el que estem fent des de l'ensopegada al Congrés de fa més d'un any és pujar, i hem estat pujant en les enquestes sense parar. Jo confio que el dia de les eleccions hi haurà una participació de l'electorat constitucionalista, que també hem detectat, per cert, que l'abstenció perjudicava a Ciutadans perquè eren votants de Ciutadans que no volien, no tenien clar encara si anirien a votar, però que no anaven a votar tampoc a d'altres partits constitucionalistes i estaven esperant. Jo crec que aquests electors que van votar un cop a Ciutadans estaven esperant ara i estan esperant a veure què fem nosaltres, a veure com va la campanya, a veure quines són les expectatives, i confiem en repetir i confiem en tornar a tenir la confiança de molts catalans en aquestes eleccions. No ha fet molta autocrítica, senyor Carrizosa? Val a dir que li deia el company Josep Maria, li demanava la mà al cor i sinceritat. Es la fan contínuament. No. L'autocrítica es la fan d'altres. És igual, perquè la Carla també té alguna pregunta vinculada al que ha anat passant en aquests mesos. Per tant, Carla, quan vulguis. Així és, bon dia des de Balaguer, bon dia a tots, senyor Carrizosa. Creuen vostès que el fet que el seu anterior líder, Albert Rivera, s'hagués apropat als partits d'ultradreta Vox, els ha pogut fer mal i que aquesta formació els acabi restant vots? Doncs miri, sincerament, Carla, jo no penso que en cap moment Ciutadans s'acostés a Vox, en cap moment, perquè d'això se'n parla molt, de la foto de Colón, i la foto de Colón era una manifestació en un moment que havíem tingut un atemptat a la unitat d'Espanya fort amb aquest cop a la democràcia que vam patir, i clar, a Madrid es va fer una manifestació en defensa de la unitat nacional i allà van haver-hi moltes banderes espanyoles i s'hi va afegir el partit Vox.
s'hi va afegir. I això va ser la foto de Vox. Nosaltres convocàvem, també convocava el Partit Popular, i Vox s'hi va afegir posteriorment, i d'allà va sortir aquella mítica foto. Però nosaltres combatem els postulats de la dreta populista que representa Vox, els combatem. Nosaltres, tothom sap que som un partit liberal, de centre, moderats, i que combatem els postulats aquests de restriccions de les llibertats del col·lectiu LGTBI, que poden defensar aquests tipus de partits més de la dreta populista, o nosaltres tothom sap que som un partit laic i aconfessional, o tothom sap que nosaltres som un partit proeuropeu, i aquí a Catalunya, Vox, el que sabem d'ells és que van en plataforma amb Catalunya, que va ser el partit aquest ultra que vam tenir a diversos municipis a Catalunya, i això és el que sabem. Dels seus plans aquí a Catalunya no hi sabem gaire. Per tant, vostès serien partidaris d'aplicar un cordó sanitari a Vox? Nosaltres no som partidaris de fer cordons sanitaris a ningú. Nosaltres no hem pensat mai en fer cordons sanitaris al populisme d'esquerres, tampoc al populisme de dretes i tampoc al populisme nacionalista. Nosaltres procurem fer política pensant en què podem fer per la gent, a quins acords podem arribar amb la resta de forces polítiques, i nosaltres estem acostumats a votar als ajuntaments i també al Parlament de Catalunya amb altres forces polítiques. Qualsevol, tothom pot pensar que nosaltres amb la CUP no tenim cap sintonia, però malgrat això sí que votem amb la CUP molts cops, i això és el que passarà en el futur. I votem amb la CUP molts cops, i també combatem postulats de la CUP, i també combatrem els postulats de Vox quan s'hagin de combatre, que espero que, no sé, perquè Vox està encara per entrar al Parlament de Catalunya, eh? Estem donant per fet que hi entraran, però tampoc ningú no ho té clar, i nosaltres, ja li dic, combatrem els postulats que nosaltres, dels que nosaltres estem molt allunyats, i després a la resta, com la resta de partits, doncs veurem què fem. Per tant, no descarten que algun moment, suposant que Vox entri al Parlament, els acabin donant suport amb alguna de les propostes que puguin presentar a la Cambra Catalana, entenc. Nosaltres, si són propostes com les que pugui presentar la CUP o qualsevol altre partit, és clar que podem votar amb qualsevol, insisteixo, amb qualsevol partit dintre del programa de Ciutadans, que és un programa, repeteixo, de centre, liberal, moderat, europeista. Liberal vol dir moltes coses, vol dir que no ets un conservador a ultrança, i per tant, dintre d'aquestes polítiques, nosaltres votarem també com vam votar en partits com el del senyor Torra, que jo insisteixo, molts cops ho dic, es diu que l'ultradreta entra al Parlament, però tenim un partit, els Junts per Catalunya, que va amb gent que ha fet proclames xenòfobes o supremacistes. El propi senyor Torra, vostè sap que tenia articles que van ser qualificats no per Ciutadans, sinó per als principals partits europeus, el Partit Conservador, el Liberal i el Socialdemòcrata, com un escrit xenòfob, racista i supremacista per aquests tres grans partits. Per tant, a la política catalana ja n'hem tingut de tot. Però s'està posant al mateix sac, senyor Carrizosa. Estic posant al mateix sac de la política, diguem, intolerant i fins i tot supremacista. Escolti'm, ara estan corrents per internet tuits d'un senyor que és part de la candidatura de Junts per Catalunya, que als espanyols els diu ñordos, que d'un policia que han ficat també a les llistes, que diu que som colons aquells que parlem castellà a Catalunya, gent absolutament radical, gent absolutament radical. La pròpia consellera de Cultura, que va ser consellera de Cultura i que ara és la número 1 de la llista de Junts per Catalunya, és un afirmant del Manifest Koiné, i el Manifest Koiné diu que el castellà és una anomalia
i que aquells que la immigració de temps de Franco eren instruments involuntaris de colonització lingüística. O sigui, amb aquestes idees tan fora del liberalisme democràtic, nosaltres ja hi estem acostumats a conviure, i amb gent que s'abraça i es fa fotos amb terroristes i assassins, o aplaudeixen a assassins, no, perdó, aplaudeixen al Parlament a persones detingudes per l'Audiència Nacional acusades de terrorisme. O sigui, nosaltres ja amb aquesta temperatura que va arribar la política catalana, ja hi estem acostumats a conviure amb radicals i amb gent que té uns postulats que no passen als estàndards europeus, com hem vist amb els articles del senyor Torra. Per tant, JxCat no passa a aquests estàndards europeus, segons el seu criteri. Persones de JxCat no passen a aquests estàndards europeus, com per exemple el propi president, expresident de la Generalitat, senyor Torra, amb els seus articles, li repeteixo que van ser qualificats de xenòfobs, de racistes i de supremacistes pels tres principals partits europeus, li haig de repetir? No li sembla una cosa a vostè? No li sembla una cosa ben curiosa que tinguem un president que després, per cert, amb el seu sentit democràtic, va ser condemnat per desobeir les lleis precisament en període electoral, que és com no garantir la neutralitat dels edificis públics? No li sembla una manca de responsabilitat democràtica i fins i tot de respecte vers altres ciutadans que pensen diferent i que les institucions i els edificis també són dels ciutadans que pensen diferent? No li sembla una manca de... En el seu context, a mi sí. Posat en el seu context, tot plegat, el tema de la pancarta, etc, mm-hmm. etc, es pot acabar entenent, potser, tot el que va acabar passant, ara, a toro passat, la llibertat d'expressió, un context realment anòmal, políticament parlant, al nostre llibertat país? Llibertat d'expressió de qui? De la Generalitat de Catalunya? De qui, la llibertat d'expressió dels edificis? O de la Generalitat? La llibertat d'expressió és de les persones. I legalment, les institucions no tenen la llibertat d'utilitzar els edificis de tots com si fossin aparadors d'una ideologia determinada. O sigui, no confonem els termes de la democràcia. O sigui, si respectem la democràcia és perquè respectem els drets d'expressió o d'informació, quan som periodistes, els drets fonamentals es respecten en una democràcia, i Espanya és una democràcia, i això no ho ha qüestionat ningú més que el senyor aquest que està fugat de la justícia o d'altres que han comès delictes greus. Doncs, però a Europa i a la resta del món no estem qüestionats. Demà ho contrastarem, ja ho tot sap. Plegat, que és la nostra feina, la dels periodistes, amb la Laura Borràs, que estarà aquí acompanyant-nos en una entrevista llarga com aquesta que estem fent avui. Pregunte-li també pels contractes amb el seu amic, de la meva part. Vostè doncs pregunti de la seva part, gràcies per col·laborar en l'elaboració del guió, senyor Carrizosa. Seguim. Perquè tenim també moltes qüestions a comentar sobre noms, ball de noms, canvis i recanvis, Josep Maria, quan vulguis. Sí, perquè de fet estàvem parlant del senyor Torra, però el senyor Torra no va a les llistes, està inhabilitat i no hi va. En canvi, sí que hi ha molta renovació en general a les llistes, de fet una renovació fins i tot dels candidats, que tenen un gran component a les llistes també d'intercanvis. Sense anar més lluny, Lorena Roldán, del Partit Popular, com valora aquest canvi de la que va ser portaveu parlamentària de Ciutadans? Ella mateixa ho ha valorat, ella mateixa ha explicat que ella no hi estava conforme, no li agradava aquesta política que va fer Ciutadans en un moment determinat asseure's amb el Partit Socialista per mirar de pactar els pressupostos generals, i abans ho havien fet, asseure'ns amb el Partit Socialista al Congrés espanyol per pactar, hem fet els estats d'alarma, i els pressupostos. En aquell moment es veu que la ideologia d'alguna persona, i en concret de la Lorena, es va tensionar i ella va decidir que ella era més del Partit Popular, que el Partit Popular, com tothom sap, té moltes reticències a pactar amb l'esquerra o amb la dreta,
i nosaltres, com a partit de centre, tenim molt més amb el nostre ADN poder pactar en determinades circumstàncies i sobre uns temes molt determinats i sobretot quan afecten molt a tota la població, pactaríem amb el Partit Socialista i pactaríem, o podem pactar, com tothom sap, també amb el Partit Popular. I per tant, això, aquesta és la gràcia de ser un partit de centre. Si un s'hi sent més de dretes que de centre, que se'n vagi un partit de dretes, i també si sent més d'esquerres, és normal que se'n vagin a un partit d'esquerres. Jo crec que Ciutadans està on ha d'estar i a nosaltres, d'alguna manera, això també clarifica per al electorat on som nosaltres i qui som i què és el que pretenem fer, que és poder parlar amb tothom, a dretes i a esquerres, i fer grans acords, com per altra banda passa a Europa, perquè a Europa el Partit Liberal va pactar amb els conservadors i amb els socialdemòcrates i vam poder fer un govern a la Unió Europea amb el suport d'aquestes tres grans famílies o corrents polítiques, i aquí a Espanya i a Catalunya tant de bo fossin capaços de fer-ho. Aquesta és la meva forma de pensar i la forma de pensar dels militants de Ciutadans. Per tant, senyor Carrizosa, si s'acompleixen els últims sondejos i el PSC acaba guanyant les eleccions, com apuntava el CIS la setmana passada, vostè s'espera una trucada del candidat Illa? Home, jo no renuncio a guanyar nosaltres les eleccions i, per tant, jo el que m'agradaria és fer un govern constitucionalista. I ara per ara jo crec que les dues grans forces que tenen la capacitat de guanyar en aquestes eleccions i de tenir suficients escons com per governar, les dues úniques forces constitucionalistes potents serien el Partit Socialista i Ciutadans. I ara també li dic, tant de bo el senyor Illa es mostri que desitja, doni a entendre que desitja o que estaria conforme en aquest govern de Ciutadans i del senyor Illa. Si nosaltres guanyem, jo ja li dic que trucarem al senyor Illa i li proposarem allò que nosaltres estem dient, i jo crec que ell ha de ser qui digui si prefereix donar un canvi a Catalunya o fer un tripartit que seria una continuïtat amb la política catalana i no seria un veritable canvi. Doncs Anna, tu tenies alguna pregunta vinculada precisament a aquestes possibles enteses que hi pugui haver després de les eleccions, no és així? Digues. Correcte. De fet, ara, i també recollint el que deia el senyor Carrizosa, no?, que està en el seu ADN, doncs, aquesta voluntat de pactar i aquesta possibilitat de fer-ho tant amb el Partit Socialista o amb el Partit Popular. Vostès, per aquestes eleccions, van proposar, de fet, una gran coalició constitucionalista. De fet, ja després va veure, no?, que la resta de partits que podríem considerar constitucionalistes no estaven per la labor. No sé com ho valora o a què creu vostè que és degut el fet de que no s'assumessin a la seva proposta? Doncs miri, jo crec que el no haver arribat a un pacte constitucionalista per les eleccions va ser una mala notícia, perquè nosaltres tenim una llei electoral que perjudica molt al vot constitucionalista, que està més concentrat a la part de Barcelona, de l'àrea metropolitana, del segon cinturó, i allà on, a les zones de Catalunya que són més nacionalistes, el vot val fins i tot dos vegades i mitja el vot d'una persona de l'àrea metropolitana. O sigui que hi ha una descompensació molt gran en el principi d'una persona un vot. Aquí a Catalunya no és del tot cert, hi ha vegades que un vot val el de dues persones i mitja segons quines zones, i per això era important. Un cop ells van dir que no, ara nosaltres el que voldríem és fer els pactes, no a les eleccions, que ens hauria bonificat amb escons a la part del vot constitucionalista, sinó fer acords per governar. I clar, i d'allà venen les nostres, diguem, la nostra demanda al Partit Socialista, que és de fer un acord amb Ciutadans, perquè si no el que tindrem amb el senyor Illa és el mateix que va fer al Congrés dels Diputats, que és pactar amb Esquerra Republicana i amb Bildu per assolir uns pressupostos quan tenien la possibilitat
de fer-los també amb ciutadans. I per tant, nosaltres ara el que volem aquí a Catalunya és poder fer aquest gran acord entre una força socialdemòcrata i una força liberal per tenir un canvi a la política catalana. Però jo em temo que el senyor Illa no contestarà en aquesta oferta o dirà que no i seguirà donant llargues, perquè en realitat el que vol fer és fer aquest tripartit que seria, diguem, el tercer tripartit que tenim aquí a Catalunya, i jo crec que diguem, els moments previs amb un segon procés. Ja veurem què és el que passa després de les eleccions, ja tindrem temps de parlar de pactes i d'enteses o no. Anem a parlar de temes que ara mateix preocupen moltíssim a la gent, per exemple la mateixa pandèmia, ara mateix una pandèmia que ha deixat al descobert un sistema sanitari amb moltes deficiències. Des de Ciutadans, vostès quins plans tenen per revitalitzar la xarxa sanitària del nostre país? Miri, aquí a Catalunya nosaltres vam patir unes retallades molt grans en el tema sanitari, i a més, des de 2010, aquí a Catalunya s'ha baixat la inversió en el sistema sanitari, mentre que a d'altres comunitats autònomes pujava. Aquesta situació s'ha de revertir. Aquí a Catalunya necessitem una més gran inversió en el sistema sanitari, i també tenim una deficiència en l'atenció primària. L'atenció primària té una, segons l'OMS, ha de tenir el 25% de la despesa en sanitat hauria d'anar a l'atenció primària, i aquí no arribem ni de lluny en aquest percentatge recomanat per l'OMS. Per tant, s'hauria de redistribuir els recursos, s'haurien de redistribuir i donar més a l'assistència primària. I per altra banda, nosaltres el que ja sap tothom que hem estat molt crítics és amb aquesta manca de gestió per part de la Generalitat de Catalunya. Ahir mateix vam estar precisament a Sabadell, i a Sabadell hi ha un hospital de campanya que va muntar l'exèrcit, que havia de donar servei a tota la comarca del Vallès, i ens vam trobar amb que el govern suposava i boicotejava la posada en funcionament d'aquest equipament. No és possible que aquí a la Generalitat es tingui aquesta manca de respecte vers els ciutadans i vers la sanitat, que perquè per raó de qui vingui l'ajuda no la vulguin. I aquesta és una actitud que hem trobat sovint a Catalunya. Hi ha una qüestió, també és notícia, avui, aquest pla d'ajudes directes que té previst aprovar el govern per ajudar autònoms, a les pimes, per ajudar a les persones que estan amb ERTOs des de fa molts mesos, amb una clara vulnerabilitat. Què pensen fer vostès per revertir aquesta crisi econòmica, que és brutal ara mateix ja? Miri, el primer que hem de fer és passar pàgina del procés, tenir seguretat jurídica, tenir pau social, tenir una societat que es concentri en el creixement i en la recuperació econòmica de Catalunya. Van fugir quasi bé 7.000 empreses des de que va començar, des de que vam tenir el cop a la democràcia l'any 2017, i s'ha de procurar que aquestes empreses retornin. I després, vostè ha mencionat aquestes ajudes que està dient el govern que farà. Nosaltres hem lamentat sempre que hi ha molts sectors que s'han vist afectats per les mesures restrictives preses en plena pandèmia, i que mai no se'ls ha donat ajudes suficients. I també s'ha fet sense comptar amb aquests sectors afectats. Tampoc el govern no els ha cridat i no els ha dit: mira, en el teu sector, o per exemple la restauració, en lloc de fer d'una i mitja a tres i mitja, podem fer a quatre i mitja i ja teniu dos torns, però i després un takeaway i tal. I no ho han parlat, s'han trobat amb aquestes restriccions. El primer és deixar treballar la gent en la mesura que es pugui, escoltant-los, i després fent ajudes. Ara s'anuncien aquestes ajudes en plena precampanya electoral, i nosaltres ens preguntem per què no han arribat abans, o per què no deien abans que les podien fer, per què ho diuen ara.
el govern d'Espanya també ha fet una repartició de fons Covid que nosaltres no sabem per a on han anat encara. O sigui, suposo que serà aquests milions que tenim, que són al voltant de 3.800 milions que tenim addicionals pels fons Covid. Jo, de moment, la utilització d'això, sé que la web d'autònoms va col·lapsar quan es volien donar ajuts molt minvats als autònoms, i després també sabem que s'han donat a TV3, no sé si van ser 16 milions o al voltant d'uns quants milions dels fons Covid a TV3. O sigui, jo sé que això és el que s'ha fet de moment, i aquesta promesa ja veurem. Hi ha un sector que especialment està patint molt, com és el del turisme, i de fet és una de les qüestions que des del Maresme, lògicament, Anna, us preocupa, i preocupa sobretot els empresaris del sector, no és així? Sí, evidentment és una situació que afecta també a d'altres comarques molt centrades en el turisme, però el Maresme, com comentes, Vanessa, és un d'ells. De fet, a la comarca, el sector serveis, en concret el turisme, doncs hi té molta presència, és el 13% del PIB a la comarca, i doncs òbviament aquesta pandèmia ha estat fent molt mal, els ha fet i encara els està fent. De fet, són molts els que deien que les ajudes eren insuficients i que per tant doncs potser hotels, restaurants, sobretot a la zona de l'Alt Maresme, no?, que és on hi ha més aquesta part turística a la comarca, es veurien abocats al tancament. Quins plans en aquest sentit tenen vostès des de Ciutadans per revitalitzar o rescatar, o digui com es diguis, com vulgui, aquest sector del turisme que s'està veient tan afectat per aquesta pandèmia? Sí, miri, és veritat que el turisme ha patit una davallada sense precedents. Estem als nivells d'entrada de turistes de fa 25 anys i actualment és un 4% la facturació per turisme del que normalment hauria estat. O sigui, només tenim un 4% de tot allò que es va facturar per la banda del turisme. És veritat que al Maresme hi ha, sobretot a l'Alt Maresme, com diu vostè, uns hotels que a més feien un turisme de tot complet, de serveis de todo incluido, i que han patit moltíssim i que estan, fins i tot l'oci nocturn també, que és una oferta que es va tancar al març i ja no ha tornat a obrir, i això també suposa una manca d'oferta al turisme quan torni o hagi de tornar al turisme si no hem conservat vives aquestes empreses. Clar, el primer que s'ha de fer amb una pandèmia d'aquest tipus en un país eminentment turístic com és Espanya i també en certes zones de Catalunya, com vostè ha dit, és fer un pla nacional pel turisme, per evitar que aquesta gran font d'ingressos i de riquesa per la població es vagi a orris. I una de les coses que s'han de fer és aquestes ajudes que nosaltres demanàvem per autònoms i per empreses que han fet amb d'altres països com a Alemanya, que es donava fins al 70% de la facturació a fons perdut, que en realitat no és tan fons perdut, és fons guanyat, perquè el que evites és que aquesta empresa s'enfonsi, i per tant la desertització d'empreses. Si nosaltres no mantenim les infraestructures, no mantenim els hotels, no mantenim el comerç, no mantenim l'oci nocturn, no mantenim la restauració, llavors quan passi tot això, qui atendrà els turistes? Quins serveis quedaran? Quina apariència de desertització podem donar a llocs molt turístics on posi el rètol de tancat, tancat, tancat? O sigui, això és molt important i només es soluciona amb ajudes a fons perdut. I també li dic, i això ho hem repetit molt, quan es prenen mesures restrictives s'ha de pensar també en els sectors productius, perquè si no, no podrem sortir d'aquesta crisi econòmica. Per tant, a nosaltres ens ha preocupat molt el turisme també a la zona del Maresme, i nosaltres vam proposar
diverses inversions, també en infraestructures, per afavorir el transport i per afavorir la riquesa en aquestes, i en l'intercanvi de persones amb aquestes zones. Doncs tot plegat també, parlant d'economia i parlant de... Ara el senyor Carrizosa deia imatges de futur que es poden arribar a veure, però tenim també, vinculades a la pandèmia, imatges de passat, com és, per exemple, i ja veurem que, si ho tornem a veure ara a la propera campanya, com és la dels temporers, i és una de les preguntes que ens vol adreçar la nostra companya de Balaguer, Carla. Doncs sí, així és. La pandèmia va visibilitzar el problema de que s'arrossega des de fa molts anys aquí a la demarcació de Lleida, les campanyes agràries, amb la situació precària que viuen els temporers. La meva pregunta, senyor Carrizosa, és com creu que s'hauria de solucionar i què farien vostès si estiguessin al govern? Sí, gràcies. Miri, és veritat que el tema dels temporers va estar al focus als mitjans de comunicació amb la pandèmia. Jo crec que s'ha traslladat injustament al sector agrícola, i s'ha traslladat la responsabilitat, una responsabilitat que hauria de tenir primer el govern de la Generalitat. O sigui, jo crec que el govern de la Generalitat hauria d'ajudar primer amb el servei d'ocupació, amb les necessàries inspeccions, amb l'organització i els protocols per acollir a les persones temporeres que venen a treballar. I després una cosa molt important, que és que mai no s'han fet equipaments públics per a aquestes persones que arriben per temporades a treballar amb el camp. I aquesta responsabilitat s'ha deixat amb els pagesos, perquè siguin ells qui atenguin les necessitats de persones que es traslladen només temporalment. I això s'hauria de donar allotjament i serveis a aquestes persones, però de forma pública. Nosaltres, si arribéssim al govern, el que faríem és potenciar aquesta forma d'assistència pública i potenciar també l'assistència als agricultors, com es fa, i a les cooperatives, també als productors i també a les cooperatives, com es fa en altres àmbits. En altres àmbits de la producció, la intervenció pública i els ajuts públics estan presents. En el tema de l'assistència amb els temporers i les mesures que s'hagin de prendre en un context de pandèmia, l'administració també se n'hauria de responsabilitzar i no passar la pilota amb els productors i a les cooperatives. Doncs miri, ara que parlem d'economia, que sembla que no hagi passat mai res abans de la pandèmia, hi havia molts problemes ja també abans de la pandèmia, i tenim al nostre país milers de treballadors preocupats per un conflicte laboral. Josep Maria, que precisament al Penedès us té força capficats. Doncs sí, efectivament, el 2020 va esclatar la bomba de l'anunci de tancament de Nissan. El sector de l'automoció és potentíssim a Catalunya, i aquest tancament de Nissan de retruc va afectar, aprofitant també una mica el confinament i el coronavirus, a diferents empreses aquí a la comarca. Quines propostes per sortida d'aquest sector poden fer des de Ciutadans per a aquests milers de persones que estan perdent la feina? Sí, miri, nosaltres amb la marxa de Nissan també vam fer propostes al Parlament, que les vam portar i es van votar. Vam estar molt preocupats, vam parlar amb l'empresa, vam parlar amb els sindicats, i el que nosaltres proposàvem al Parlament i continuarem proposant és que s'hagi de fer un estudi per part del Servei d'Ocupació, en el sentit de veure quines feines, no només directament de l'empresa Nissan, sinó de tota la indústria col·lateral afectada, de totes les empreses que donen servei del sector automobilístic. Hauríem de veure amb el Servei d'Ocupació quin perfil de persones tenim i quines són les formacions i les reubicacions que es poden fer a tota la comarca afectada per aquesta marxa tan important. I això, després d'aquest estudi, s'hauria de donar, diguem, s'hauria de prioritzar els sectors que nosaltres, després de l'estudi, veiéssim que eren aquells que podien donar sortida a aquelles persones que perdessin
el seu lloc de feina associat a la marxa d'aquesta empresa, però és que també, vostè ho ha dit molt bé, el sector automobilístic és molt important a Catalunya i el que hem de fer és potenciar aquest sector, potenciar el sector industrial, evitar que se'ns deslocalitzi, fer ajudes al canvi del vehicle, donar plans renove, o sigui, hem de ser imaginatius i hem de respectar molt aquesta, la riquesa que provoca aquest sector de l'automoció. Una qüestió, abans l'he anomenat així de passada, però ens agradaria que entrés una mica més a fons, la qüestió de les infraestructures, perquè, Anna, al Maresme precisament tenim una infraestructura clau pel transport del país, però que també la patiu i la patim tots plegats, no? Sí, de fet, malauradament és notícia, moltes vegades aquesta R1, aquesta línia de tren que connecta la comarca del Maresme amb la capital catalana, amb Barcelona. De fet, és la línia, i així està comptabilitzat, no?, que transporta diàriament més passatgers a Catalunya, però una línia que pateix doncs moltes avaries, molts retards, i que òbviament doncs no està oferint el servei que hauria de donar. De fet, la millora de les comunicacions és un repte. Aquí també hi ha una transició cap a una mobilitat més sostenible i el tren hi hauria d'agafar, entenem, un paper prioritari. Quina creu, per tant, que és la millor opció per resoldre aquesta situació de Rodalies i per convertir precisament això, no?, el tren en un transport estratègic en el futur? Sí, miri, compartim, Anna, amb vostès la importància estratègica dels trens al litoral del Maresme. Nosaltres això ja ho vam portar precisament al Congrés dels Diputats per demanar inversions precisament amb el tram del Maresme. Avui, aquests dies, estan voltant per les xarxes imatges de la R1 abarrotada absolutament en temps de pandèmia, la gent amb mascareta, i donada el poc interval, diguem, els retrasos dels trens provoquen que les andanes s'omplin i també els trens vagin absolutament omplerts. És una situació molt delicada. Nosaltres no hem d'oblidar una cosa, que és que en el marc d'una millora necessària que hem de tenir de relacions del govern de Catalunya amb el govern de l'Estat, primer hem d'afavorir la inversió de l'Estat, però és que segon, també la Generalitat de Catalunya té unes competències molt importants en el transport de Rodalies, que com que això s'ha convertit en un argument de baralla política entre el govern de la Generalitat i Adif i el Ministeri de Transports, doncs sembla de vegades que el govern de la Generalitat no tingui gaire interès en resoldre el tema de Rodalies perquè li serveix per dir que això es solucionaria si tinguessin les competències absolutes. I no és veritat, o sigui, la Generalitat té moltes competències, ha d'invertir també a la xarxa de Rodalies i s'ho ha de prendre amb interès i ha d'anar amb el govern de Madrid a obtenir les millores de finançament necessàries per la línia R1 de Rodalies. De fet, els pressupostos és un dels... les medalles, per dir-ho així, que s'ha penjat junts per Catalunya, amb una negociació absolutament lícita, però és una de les promeses, que no sé si confien que es materialitzi en els propers anys. Hem de confiar, però també hem de recordar que aquí a Catalunya sí que tenim moltes competències d'organització, precisament, d'organització. Els trens i la infraestructura les posa Renfe, però la freqüència dels trens, el disseny del servei el posa la Generalitat. I per tant, és veritat que aquestes avaries són responsabilitat de Renfe, però és veritat també que les freqüències dels trens i altres temes importants d'organització són de la Generalitat. I per tant, això s'ha de millorar i no ha de ser un argument de batalla amb el govern de Madrid. Per tant, ho deixo una mica al 50%. Les culpes al 50%. Les culpes és que tant de bo no fossin a la política, quan parlem del servei a les persones que viuen en unes determinades poblacions i necessiten molt del tren,
tant de bo no fos un argument polític i culpes, sinó tant de bo tinguéssim un govern de la Generalitat que es deixés de baralles i d'estar sempre al costat del conflicte i no de les solucions i comencessin a fer solucions parlant amb tothom i fent les seves tasques i les seves funcions. Senyor Carrizosa, no tenim temps per més, ens ha esgotat ja el temps que teníem destinat per aquesta entrevista. Li agraeixo moltíssim que hagi vingut al Notícies en Xarxa. Un cop més, en aquest cas ja de cara molt a barraca, de cara a eleccions, amb aquesta previsible votació que serà el 14 de febrer, veurem què és el que passa i ja tindrem temps de parlar de tot plegat també a posterior i un cop ja tinguem els resultats, que és el que dieu sempre els polítics, amb els resultats a la mà, no pas amb les enquestes, ja tindrem temps de parlar-ne. Que vagi molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies per haver vingut. I també moltíssimes gràcies, companys, que ens heu estat donant un cop de mà amb aquesta entrevista, l'Anna Gual, el Josep Maria Soler i també la Carla Vilaseca, des de Balaguer, des de Vilafranca, des del Penedès i també en aquest cas des de Mataró. Moltíssimes gràcies també per la vostra col·laboració en aquesta entrevista. Dit això, només queda dir adeu, demà hi tornem al punt de les 7 del matí, com sempre, per explicar més notícies en Xarxa. Que vagi bé, bon dia.